encaixables, podem fer moltes activitats i la veritat és que als nanos els criden molt l'atenció. Hi ha moltes coses que els agraden dels polígons encaixables. Una cosa que recomanem és que per muntar-los ho fem a sobre de la taula. És més fàcil muntant aquí sobre i fer la pressió aquí i després si hem de fer algun tancament, tancar-lo així. Molt bé. Una activitat típica de les que solem fer classe és que construeixin els poliedres regulars. Com sabem que un poliedre és un poliedre regular? Doncs ens hem de fixar en tots els seus vèrtexs i veure que hi van a parar-hi el mateix número de polígons regulars. Sempre les cares seran polígons regulars, que amb aquest tipus de material, com que ja tenim triangles equilàters, quadrats i pentàgons, ja és el que ens permet fer. I llavors anem a veure cada un dels vèrtexs, a veure què passa. Aquí conflueixen tres triangles equilàters, aquí també, aquest és el tetraedre perquè té quatre cares. Si ara fem confluir quatre triangles equilàters a cada vèrtex, doncs tindrem quatre aquí, quatre aquí, quatre aquí, tots els vèrtexs seran iguals i tenim l'octaedre que està fet de vuit triangles equilàters. En el cas que vulguem fer-n'hi anar cinc, tots els vèrtexs tornaran a ser iguals, construirem l'icosaedre, que és la figura que més els agrada a tots de construir. I què passa si volem fer-hi anar sis triangles equilàters? Doncs hem fet la que hi van tres triangles equilàters, quatre triangles equilàters, cinc. Si n'hi volem fer anar sis, ho provem sobre la taula, que es munta més bé. I tal com veiem aquí, quan posem el sisè, el que estem aconseguint és un mosaic perquè ens estan rajolant el pla i no ens permet fer cap tancament que ens permeti fer un poliedre. Per tant, d'alguna manera, figures en triangles les hem acabat. Si agafem quadrats, per cada angle o per cada vèrtex podem fer-hi confluir tres cares, que seran els quadrats, i tenim el cub. I si fem en pentàgons, tindrem el dodecaedre, en el que cada vèrtex hi van a parar-hi cinc pentàgons. Doncs aquesta seria una de les activitats que podem fer amb nanos, que són molt típiques de fer, que són maques, que és la manera que coneguin aquests poliedres. Però us volem parlar també d'altres tipus de poliedres que també ens poden anar bé i que potser treballem menys. Un serien, o sigui, sempre podem fer una piràmide. Si agafem una base, en aquest cas quadrada, i li posem un triangle a cada punta i a cada costat, el que tindrem serà una piràmide de base quadrangular. També podríem fer la piràmide de base pentagonal, però unes figures que no fem servir tant són les bipiràmides. Seria una piràmide i una altra piràmide a sota. Bipiràmides, aquesta seria triangular, però també podríem fer la bipiràmide. Base, en aquest cas un pentàgon, i l'altra la fem créixer, o sigui, i llavors el que podem posar és que a cada cara hi posem quadrats o rectangles i tindrem la construcció de prismes. Tant les piràmides com els prismes són molt conegudes, però les bipiràmides menys, i l'antiprisma seria una figura que també els agrada molt i que és una de les que surt de construcció lliure amb el que és una mica més artista, i l'única cosa que hem de fer és agafar una base i la tapa, la part de dalt, que serà igual que la de la base, i donar-li un gir de manera que ens coincideixi un costat de la base amb un vèrtex de la part de dalt. Són figures com aquesta, o com aquesta, en la que tenim pentàgon i pentàgon, i tota la volta està feta de triangles. Ells diuen el tambor o figures així. Si ara coneixem aquestes figures i recolem una mica i tornem als poliedres regulars, us diré què em va passar una vegada amb l'octaedre. Jo trobo que el tetraedre és una figura que és molt coneguda, que els agrada molt a tots, l'icosaedre és el rei, el cub és la primera que saben fer, però l'octaedre és una figura que ens queda com la taula del 7, que com que ja tens ganes d'arribar a la del 10, te la saltes una mica. Però si ens la mirem bé, un cop coneixem més poliedres, veiem coses que els hi passen. Construïm, per exemple, així, amb dos colors, i veiem que l'octaedre és una bipiràmide. Té una piràmide quadrangular a dalt i una piràmide quadrangular a baix, i és una bipiràmide. Però resulta que si la construïm així, no sé si ho veureu, tenim una base, que és un triangle, i un altre triangle a dalt girat, i unim aquests dos triangles a partir de triangles, també, tenim un antiprisma de base triangular. Per tant, l'octaedre hem vist que era una bipiràmide i que és un antiprisma.
Més coses que podem fer. Quan nosaltres tenim un poliedre, si li anem enganxant piràmides a cada una de les cares, el que construïm és un poliedre estrellat. Podem fer un icosaedre i posar-li una piràmide a cada una de les cares, tindríem l'icosaedre estrellat. Doncs hem d'imaginar que agafem un octaedre i que li posem una piràmide a cada una de les cares. La figura que ens resulta és aquesta. Aquest és un octaedre estrellat. Per tant, l'octaedre que passava sense pena ni glòria, anem trobant que té molta gràcia. Aquest octaedre estrellat, a més, de la manera que l'hem construït amb dos colors, ja ens dona la idea de que són dos tetraedres encastats una dintre de l'altra. Però si pensem que dintre d'aquesta confluència d'aquests dos tetraedres hi ha un octaedre, la cosa encara es pot estirar una mica més. Què hem vist quan hem fet activitats amb les que vèiem com creixia el volum? No? O sigui, nosaltres sabem que tenim una piràmide, un tetraedre, de costat 1, i nosaltres volem construir una piràmide de costat 2, per tant, estem duplicant cada una de les arestes. Com serà el volum d'aquesta nova piràmide? Com que la raó creix elevada al cub, aquesta piràmide té un volum 1 i aquesta piràmide tindrà un volum 8. Per tant, no? 2 per 2 per 2 amb les tres dimensions que té. Doncs ara tornem a aquesta d'aquí. A veure si es veu. En aquí tenim una piràmide blava i ens imaginem que la groga no hi és. D'acord? Aquesta piràmide blava està feta de l'octaedre central i de 4 piràmides blaves petites. Però hem dit que el seu volum és 8 vegades aquesta piràmide petita. Així en vídeo segurament és una mica complicat. Però el que estem dient és que aquest tetraedre d'aquí està fet de 4 tetraedres d'aquests petits i una peça d'aquestes. Cosa que ens fa veure que el volum d'aquest octaedre és 4 vegades el d'aquesta piràmide. I un altre tipus de construccions que podem fer són les cúpules, i igual que hem fet amb les piràmides i les bipiràmides, les cúpules i les bicúpules. I dius un truc, que és que si en una de les cares, l'última cara, volem posar la peça, pot ser que se'ns trenqui, per tant, moltes vegades podem fer la construcció estalviant-nos de posar l'última cara en la construcció.